Ep, hola. Com va això? Bé. Com estem? Bé, molt bé. I tu? Fantàstic. Òscar, explica'm què és i què s'hi fa a la Caldera. Uf, la Caldera és un centre de creació de dansa basat en les arts del moviment i en les arts escèniques contemporànies, però tota la creació que té a veure al voltant del cos. I fer-se es fan moltes coses, però n'hi ha, diguem-ne que n'hi ha una part molt concreta, és un centre de creació, que evidentment acull creadors en residència i els acompanya, intenta facilitar el possible les condicions de treball dels creadors. Quina peça estàs preparant? He estat gairebé 2 anys en busca, d'investigació sobre, justament sobre diversitat funcional, vulnerabilitat, alteració de sentits i tot això a partir de la meva discapacitat, és a dir, soc neurodivergent, i ara he començat el procés de creació. Quina és la teva experiència en la dansa integrada? Bueno, vinc del circ i he participat en algun taller del Jordi Cortés. Quant de temps fa que es fa dansa integrada? No sé si és relativament recent o ja fa temps que es fa i no es coneixia tant, potser. Bueno, jo així històricament no et podria dir, però jo sé que fa molts anys que es fa dansa integrada, almenys en altres països d'Europa, s'ha hagut fins i tot companyies professionals de dansa integrada, molt coneguts a nivell internacional, com Kandoko, que van començar a treballar fa molts anys. I precisament Jordi Cortés, que és aquest creador de la Societat de la Caldera, que desenvolupa aquests tallers aquí, ell va treballar i va viure a Londres amb Vivier, i això és història. Fins a quin punt creus que pot canviar la percepció de tota una audiència que està veient un espectacle de dansa integrada quan han sigut força reduccionistes? El que es veia normalment dalt d'un escenari eren d'una tipologia. Primer, el cliché es trenca, de pensar que el ballarí o la ballarina només ballen els cossos que tenen una estètica concreta, i de sobte veure que la bellesa d'un cos és molt diversa, això ja està obrint moltes possibilitats també a nivell de com ens relacionem i com mirem a l'altre. ¡Sube la más!